El primer ponent d'avui, de petit, feia retallables, feia construccions i muntava castells. I ara no sabem com, però ha passat de construir ciutats. En aquest cas, doncs, està deconstruint a Manresa. Ell és en Marc Aloy, alcalde de l'Ajuntament de Manresa, i ens explicarà, doncs, aquesta experiència deconstructiva. Molt bé, i em sembla que m'aixecaré, que veuré millor la pantalla. I, en tot cas, això de que feia retallables i castells és perquè jo volia ser arquitecte de petit i, de fet, vaig ser arquitecte i sóc arquitecte i ara faig d'alcalde de Manresa. L'arquitectura m'ha ajudat molt a entendre, doncs, el paisatge, l'entorn, l'urbanisme i tantíssimes coses, no? En tot cas, us explicaré el projecte de renaturalització de Campo Coli. Us l'explico com a alcalde, tot i que el lideratge d'aquest projecte l'ha portat el Pol Huguet, que és el regidor de Ciutat Verda i que és un gran expert en la matèria. I en tot cas, potser el que us podeu plantejar és per què hem de fer un projecte de renaturalització en una ciutat de 80.000 habitants. No? Doncs és una ciutat que té un terme molt divers, molt variat, en què hi ha molt sòl no urbanitzable, en què tenim una diversitat de paisatge molt important, perquè hi ha des de zones de regadiu, zones de secà, molt àmplies i zona boscosa, en què tenim dos rius, el Llobregat i el Cardener, en què tenim una anella verda que fa molts anys que estem intentant preservar, mantenir, conservar, generar itineraris, recuperar la biodiversitat. Per tant, per una banda, tenim tots aquells elements que fan possible que puguem fer un projecte de renaturalització i, per l'altra, perquè creiem que millorant la natura estem millorant el benestar de la ciutadania. Per dos aspectes, un és el lleure i, per tant, si tenim natura a prop, doncs no cal fer grans viatges per gaudir de la natura. I segon, perquè el benestar emocional que ens produeix anar a la natura i veure, doncs, que hi ha fauna, que hi ha flora, que hi ha aigua circulant i que genera paisatges bonics, per tant, per aquests dos elements. Per tant, aquí el que parlarem és de renaturalització d'aquest projecte de Campo Coli, renaturalització a petita escala, estem parlant de 6 hectàrees de terreny, i el cas pràctic, que és el que us presentem. En aquest cas, Manresa, m'han dit que no, això no funciona. Bueno, Manresa surt a la part alta de la foto, allò ja és el nucli urbà, i per tant estem parlant de tota aquesta finca al sud del nucli urbà. Per què ho fem? El context és clar, estem en un moment d'emergència climàtica, en què tenim una crisi de biodiversitat, en què els estudis ens diuen que en els últims 18 anys a Catalunya hem perdut el 25% d'espècies d'animals, i el món es calcula que en 50 anys s'ha perdut un 60% d'animals. Per tant, vivim en una situació molt complexa. Que, a més, això s'ha vist agreujat en els entorns fluvials o en els ecosistemes fluvials i en les planes. I aquí, en les pastures. I, per tant, aquí el que fem nosaltres justament és un projecte que aquests dos factors hi intervenen molt perquè està en un entorn fluvial i en un entorn també que volem recuperar de pastures. No? El paisatge del Bages ha canviat molt en molts anys. El tradicional era aquest, i per tant fins als anys 50 aproximadament, doncs era un mosaic agroforestal on el bosc i convivia amb feixes de vinya, especialment, grans productors de vinya al Bages, i en canvi això en els últims anys ja ha canviat i per tant ara tenim grans masses forestals, joves, que no s'ha perdut aquest mosaic agroforestal històric i per contra doncs, tenim grans extensions de zones agrícoles intensives. Nosaltres el que pretenem és una mica de canvi de paradigma. En tot cas, durant molts anys s'ha treballat en la conservació d'hàbitats i d'espècies, però a nivells puntuals, és a dir, recuperació de la llúdriga, recuperació de l'os, recuperació d'unes espècies concretes. Nosaltres creiem que amb això no n'hi ha prou i el que volem és recuperar processos naturals, és a dir, que sigui la mateixa natura qui, amb una petita tutela, però no amb una direcció molt clara, sigui ella mateixa la que vagi recuperant processos que històricament s'havien anat generant i que, per tant,
doncs, una pastura, cuidi una zona boscosa, que aquesta zona boscosa, degut a la pastura, doncs, es genera una clariana, que aquesta clariana amb el temps passa a ser conreada i que els processos al final són dinàmics, aquests processos naturals. Amb això evitem, doncs, aquests grans incendis forestals, evitem que el bosc no el cuidi ningú, no és que l'hagin de cuidar nosaltres, però si hi hagués pastures, doncs el sotabosc estaria cuidat, etc etc. De processos naturals, molt ràpidament, però en tenim alguns que no són controlables, el vulcanisme, els fenòmens meteorològics, un terratrèmol, no són controlables, i n'hi ha que sí que són controlables per l'ésser humà. Els grans incendis són provocats bàsicament per l'ésser humà. La dinàmica hidrològica l'estem alterant nosaltres quan construïm pantans, les closes o espigons a la costa. No? Si tenim o no tenim pastures que també controlem i que cuiden aquest paisatge, doncs també depèn de nosaltres. Què és la renaturalització? Aquí volem fer un matís, és a dir, no estem parlant d'una restauració, és a dir, a Manresa tenim un tram molt urbà de riu on hi havia edificacions, les enderroquem i plantem un parc o plantem una zona verda. Renaturalització és el concepte de rewilding en anglès, que és resalvatjament. És a dir, nosaltres no hem de dirigir, sinó que només tutelem. No plantem, sinó que la natura torna a créixer de manera autònoma. Els beneficis ens sembla que són clars. Milloren la biodiversitat, emmagatzemen CO2, hidràulicament doncs, aquells cursos que hi pugui haver, prevenen dels incendis forestals, el cost de manteniment és baix, no tenim jardiners que ens van treballar aquestes 6 hectàrees. És la mateixa natura que ella mateixa doncs, es va reajustant. El contacte de les persones amb la natura és aquella emoció que dèiem que genera, no? Pel lleure, pel turisme, etc. Som a Manresa, aquí som, com veieu, doncs, al sud del nucli urbà i del terme municipal també, en una zona... Per què aquest indret? En primer lloc perquè són 6 hectàrees que són públiques i per tant treballar en una finca que és de pública, que és nostra, és molt més fàcil que treballar en una finca de titularitat privada, en què hi ha un àmbit que és molt divers. Tenim zones de bosc, tenim zones que fins ara havien estat conreades amb cereal, tenim el riu Cardener i la riera de Rajadell que hi conflueix i per tant una zona doncs, molt diversa. I tenim també una discoteca. Durant molts anys aquí hi havia hagut aquesta taca quadrada gris que no puc assenyalar perquè no funciona. Era una discoteca amb una gran extensió d'aparcament, per tant pavimentat, i que això estava en un procés de degradació molt gran. La discoteca va tancar fa més de 25 anys amb 3 tones de deixalles que hi va anar abocant al llarg de tot el seu funcionament. Això, aquest projecte s'emmarca en un pla estratègic del Cardener. El Cardener, el Llobregat passa pel terme municipal, però queda molt lluny del nucli urbà. El Cardener és un riu que passa per 8 quilòmetres de nord a sud del terme municipal i que és el gran riu on s'aboca Manresa. Aquí hem assenyalat, no es veu gaire, però tot un seguit d'accions, n'hi ha moltíssimes en aquest pla estratègic del Cardener. Està girat, pel que us coneixeu Manresa, però és que si ho posàvem dret no ens cabia a la pantalla. Per tant, el nord és aquesta banda i el sud és aquella. Concretament, en aquest pla estratègic, el que estem parlant avui és aquesta taca rosa d'aquí baix, el projecte de renaturalització de Campo Coli. L'hem presentat amb uns Next Generation, estem pendents de que ens l'atorguin. De fet, una part ens l'han atorgat ja. I que, a banda d'aquell projecte de renaturalització també i de les accions al llarg de tot el traçat del riu, també hi ha un tema de penetració d'aquesta natura, del riu, del parc del Cardener, cap a l'interior de la ciutat, a través d'unes grans vies, no? Per fer penetrar aquest verd a l'interior.
On som? És això, és tota aquesta llengua que veieu aquí. Allò, aquella vall és la Riera de Guardiola i en primer terme tindríem al costat de la carretera el riu Cardener. Tenim aquesta discoteca, tenim la zona d'aparcament i aquest, tot aquest morro d'aquí, a la part baixa d'aquesta serra de Montlleó, que doncs, bueno, l'home l'havia transformat, l'ha abandonat, el vam omplir de deixalles al seu moment, els propietaris de la discoteca, i es tracta de que tot això ho puguem renaturalitzar. És aquesta taca d'aquí, com veieu, doncs, hi ha la discoteca, hi ha el pàrquing, hi ha una zona de conreu, hi ha la Riera de Rajadell, hi ha la zona boscosa. Les accions més destacades que hem fet, doncs, la retirada del paviment de l'aparcament, metres i metres quadrats de formigó que ja estan en procés de contractació i que doncs, ben aviat doncs, podrem ja retirar. Com veieu, doncs, la vegetació vol sortir. Per les juntes d'aquest formigó que es trenca, ja vol sortir la natura. Per tant, un minut, només retirant el paviment estem ja regenerant aquest paisatge. El segon gran aspecte, demolició de la discoteca, l'hem també de tirar a terra. Restauració de la vegetació de la parcel·la cultivada. Deixem de cultivar perquè volem que aquesta parcel·la sigui per la pastura. Què més? A la Riera de Rajadell teníem una resclosa. Retirem la resclosa per recuperar el curs natural del riu. Quan hi ha rierades, doncs, escolta, baixa més aigua i quan no, doncs l'aigua no queda estancada. Estem estudiant petits incendis controlats, cremes controlades. La recuperació de les pastures. Just al davant d'aquesta finca hi ha l'escola agrària, que tenen ovelles, i per tant aniran a pasturar en aquesta finca. Què més? Què hem fet? I hem fet molta part de recerca, d'educació, de voluntariat. Hem tret amb les mans de voluntaris i voluntàries 3 tones de vidre, de tot el vidre que havia llançat la discoteca sense que ningú se n'adonés. I ha prescrit. Delicte ambiental, segur, però prescrit perquè va fer 30 anys i ningú se n'havia adonat. Un projecte compartit, no el fem sols, el fem amb la Universitat Politècnica de Manresa, el fem amb centres educatius, amb l'escola agrària, amb el camp d'aprenentatge de la Culla, el parc de la Sèquia, etc. Aquí veieu algunes d'aquestes accions, l'enderroc ja de la resclosa, temes d'estudi doncs, de la biodiversitat o la retirada de les ampolles i les deixalles. Ho vam retirar a mà, però n'hi havia tantes que les que ja quedaven trencades que no es podien treure a mà perquè ens haguessin fet mal, doncs vam haver d'acabar portant-hi una petita excavadora. Estem parlant d'un cost, el més elevat és la retirada del pàrquing i la de la discoteca. La primera doncs, ja la tenim en marxa, la segona estem a l'espera que ens atorguin el Next Generation. I esperem que funcioni i que us esperoni tots vosaltres a trobar espais on recuperar la biodiversitat als vostres municipis. Gràcies i potser m'he passat un minut. Cap problema, Marc. El segon ponent és l'Aaron Marcos, és regidor responsable de l'àrea d'ecologia urbana i seguretat de l'Ajuntament de Calafell. Endavant, Aaron. Sí. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies per convidar-nos perquè bueno, per nosaltres és molt interessant poder explicar el que hem fet perquè no ha estat fàcil per nosaltres. Però, en definitiva, m'agradaria començar i, com apuntava l'alcalde, jo crec que de manera molt acertada, una cosa és recuperar, no? Recuperar ecosistemes o restaurar i l'altra és naturalitzar. No? La fotografia que hi ha baix és més o menys de l'any que va néixer mon avi, que és l'any 46, d'acord? Això és Calafell, bueno, és la unitat geològica que comprèn Calafell, hi ha més municipis, hi ha Conill, hi ha Cubelles i una mica del Vendrell. Com a punt de referència, m'han dit que no funciona el punter, però si veieu, al marge esquerre baix hi ha una riera que en diagonal, no? I podeu veure la transformació en, bueno, en menys de 80 anys. Què vull dir? Que nosaltres, aquesta transformació, vull dir, parlar de recuperació en aquest estat de la costa actualment, on pràcticament tenim un litoral atomitzat, on la unitat geològica que va de Vilanova fins a Torredembarra hi han col·locades 58 estructures en domini públic marítim o terrestre,
58, de 0 a 58, doncs això evidentment ha alterat molt tot el sistema. No? Bueno, en tot cas, Calafell és un municipi, jo sé que tothom el coneix, un municipi turístic, és un municipi que hi viuen unes 45.000 persones, uns 30.000 empadronats i la resta viuen però no estan empadronats, això crea problemes a nivell de finançament. A l'estiu podem arribar a uns 120.000, gran part gent de Manresa, i bueno, tenim una basculació poblacional important, i a més Calafell és un municipi on tota la socioeconomia que envolta el poble, o sigui, del que vivim, bàsicament és el turisme. I el turisme és, no ens enganyem, perquè tenim castell, tenim l'ermita, tenim moltes coses, però tenim un turisme de sol i platja. I a dia d'avui això és una realitat, i és una realitat difícil de transformar. En tot cas, la matèria prima del turisme és la sorra, perquè la gent ve a buscar el sol i la platja. Això ens posa en un escenari on en els últims... aquesta foto ja és de 2017, no és real, no és actual. Ens posa un escenari on en els últims 10 anys hem perdut el 50% de la superfície de platja de tot el municipi. Hi ha llocs més complexes i hi ha llocs menys complexes, però en termes generals és aquest. No? Inclús arribant a algun punt on pràcticament ja no en tenim de platja. No? Això ens planteja un dilema on hem de buscar... on intentem buscar solucions a aquest problema per no perdre el nostre recurs principal, que és la sorra. I en l'anàlisi d'aquestes estratègies, bueno, potser fa uns anys hi havia estratègies poc sostenibles i bueno, poc ortodoxes, perquè bàsicament era el que proposen, que ja a dia d'avui hi ha molta gent que encara segueix proposant. I parlo de Calafell, hi ha altres llocs on és diferent i la realitat és diferent, però en aquesta unitat geològica l'escenari de col·locar més infraestructures, bueno, doncs no és viable. Per almenys el Ministeri de Costes no acceptaria cap tipus de projecte de rigidització d'aquest espai. En tot cas, nosaltres ens comencem a plantejar què és el que hem de fer i quines possibilitats tenim. Bueno, aquí és on apareix el terme de naturalització o el terme de fer més resilient aquesta platja de manera natural. Bueno, el primer que analitzem i fem aquesta autocrítica és que la platja no és un lloc només on anar a posar la tovallola, per nosaltres sí, per nosaltres potser nosaltres em refereixo a l'habitant o al turista, sinó que veu la platja com un lloc on jo vaig a passar un temps lúdic, un temps per gaudir de la platja, etc. No? En tot cas, no només és això, sinó que la platja és un ecosistema que produeix en termes biològics i en termes sedimentaris. No? I que si aquest ecosistema no està en plenitud, no produeix tot el que ha de produir i, per tant, com és l'únic recurs natural que tenim i on pivota tota la socioeconomia, el restabliment d'aquest ecosistema, la recuperació, la naturalització, la potenciació d'aquest ecosistema és l'única via que tenim per seguir mantenint la nostra manera de ser. No? Aquí és on sorgeix aquest plantejament. No? A mi m'agradaria remarcar, perquè amb la plantilla que ens heu enviat és molt rígida, que és precisament com no ha de ser la costa. No? I és difícil explicar tot amb aquest temps i amb aquestes poques diapositives, perquè és un tema molt complex, és extremadament complex. O sigui, la costa i els geòlegs, si hi ha alguna a la sala, sabrà que són coses molt complexes i són difícils d'explicar i difícils d'entendre. Però en tot cas, a mi el que m'agradaria remarcar que no és que hem de fer una obra o plantar X plantes i, bueno, i ja està, ja ho hem fet tot, sinó que hem d'analitzar profundament el model de gestió que tenim de les mateixes en tots els seus àmbits, no només en el bueno, doncs naturalitzo i ja està, ja tinc la feina feta, perquè no és suficient, però sí que és important saber que no només és fer una obra i gastar-se uns diners, sinó que realment el més important és el dia a dia. I el dia a dia, amb certs conceptes que no són fàcils, i menys pels polítics, d'explicar,
i de fer canviar aquesta mentalitat, perquè la platja, jo per exemple, tinc 32 anys i jo sempre l'he vist d'una manera que és totalment pelada, no? Un sorral, però això no és una realitat. I a més, la gestió, bàsicament, a totes les ciutats turístiques ha sigut de mantenir aquest sorral, costi el que costi, i sense un sentit tècnic o crític, en el sentit de que, per exemple, quan hi ha un temporal i apareixen restes marines a les platges, ens afanyàvem a recollir-les, com si allò fos brutícia o tal. I una de les coses que, per exemple, aporten aquestes restes marines és que et fan més resilient als temporals, o frenen la hidrodinàmica del mar, o retenen sorra, bueno, tenen un seguit de beneficis. Ho dic perquè a vegades podem pensar, bueno, necessitem X diners per fer aquesta obra o aquesta... No, no, al final, inclús a vegades nous models de gestió més sostenibles són més econòmics, solen ser més econòmics i ens reporten una economia i no hi ha una excusa per esperar o dilatar el temps, perquè l'administració ja sabem que té una burocràcia important, per començar a fer aquestes coses. No? Per això, quan ens preguntàveu el preu del projecte, bueno, de moment ens hem gastat 400.000, però segurament ens haurem de gastar molts més. Bueno, sobretot, una platja és fruit d'un sistema morfodinàmic, o sigui, una platja, no tenim la platja de Calafell o la platja de no sé on, la platja va de nord a sud, no? Llavors és tota una unitat i el que fa el veí de dalt ens afecta, per tant, gestionar una platja des del municipi, com a mínim, no és molt ortodoxa, vull dir, les platges han de tenir estratègies o planificacions amb un àmbit geogràfic més gran que el del municipi, més que res perquè, bueno, al final tothom mira per lo seu, no? I tothom es compra cap a casa i diu, bueno, mira, jo faig un espigó i jo quedo salvat, o jo faig un port i el de més a baix, que és el que es veu afectat, doncs, bueno, que s'aguanti. Doncs això no té molt de sentit de ser. Però dins dels municipis sí que tenim la gestió aquesta del dia a dia que es parlava, com per exemple aquesta, no? Que veieu aquí la foto, això és notícia, bueno, era notícia en el seu moment. Nosaltres, amb aquest nou model de gestió que va dins del projecte de naturalització, decidim, de, bàsicament, les restes marines, no recollir-les. Més que res perquè arriben, sobretot, a l'hivern i, bueno, a l'hivern la gent no va a la platja. Després tenim un protocol de que, si a l'estiu encara tenim restes marines, de reubicació de les mateixes dins de la platja. Dic perquè a dia d'avui hi ha molts municipis, que encara uns quants, que encara tracten això com a residu i quan això apareix a la platja s'afanyen a recollir-ho i a portar-ho a l'abocador amb el seu consegüent cànon d'eliminació. No? I això, primer que tant aquesta que surt aquí com una que hi havia per allà abans, que era una praderia de Posidònia, aquesta és la Cimodocera, la Posidònia, són plantes que estan protegides i la legislació no et permet fer aquest tipus de gestió de, bueno, de recollir-la i portar-la a un abocador. Però bueno, aquí tothom ha fet la vista gorda de moment. El pla de gestió no només abarca, diguéssim, la gestió del dia a dia o l'actuació de naturalització, que potser és la més sonada, que l'actuació de naturalització és una actuació que vam plantar 55.000 plantes a tot el litoral de Calafell, un litoral de 4,7 quilòmetres, sinó que també va més enllà. No? Ara més endavant ho veurem. Hem de pensar en reubicar infraestructures, com el passeig marítim, per si volem seguir tenint platja. No? Llavors, sobretot, a l'hora de fer les actuacions de naturalització, hem de pensar en fer-la amb criteris geomorfològics i ecosistèmics. Què vol dir això? Doncs plantar i fer les coses amb criteri o amb rigorositat científica. No fer les coses, bueno, amb criteris polítics, que a vegades és l'error. Ho dic perquè quan tu agafes i deixes totes aquestes algues al mig, no són algues, són plantes, enmig de la platja, tindràs una resposta ciutadana negativa. Per això és molt important comunicar i és on està, jo crec que, la dificultat del projecte de poder explicar i fer entendre a la població que això és necessari. Bueno, què ens aporta la naturalització de les platges? Això és abans del projecte de naturalització. Veieu, és un sorral. Allò que veieu allà és una sortida d'una riera, que, bueno, que hi ha vegetació per casualitat. I
I aquesta és després, vale? Són imatges invertides. Això, diguéssim, és una foto, la de dalt, des de l'espigó del port, i la de baix és de, diguéssim, una foto a l'espigó del port. Bueno, una de les coses que va passar, que és que quan tu deixes que la vegetació creixi o la implantes, millores el paisatge. I en aquest cas vam tenir un moment on es va ficar la platja es va ficar de color vermell. I això ens va ajudar molt perquè tots els temes geomorfològics i de retenció de sediment doncs són complexes, però si una cosa és maca, i la gent, doncs, això li agradava, li va agradar, i això ens va donar molt de peu a poder dir, mira, si el que estem fent no és perquè vulguem, sinó és que, a part de retenir la sorra, a part de fer totes aquestes coses que expliquem, ajuda a millorar el paisatge. I a més, la biodiversitat, no? La biodiversitat en si mateix. Per exemple, aquesta espècie que hi ha aquí, de moltes que han arribat, però aquest és un exemple perquè potser és l'espècie paraigües, és el corriol camanegre, que potser n'heu sentit a parlar, una espècie que quasi està extinta o estava extinta a les platges catalanes, amb moltes d'elles, i a més que fa... És curiós perquè nosaltres hem passat de tenir 0 a tenir 15 parelles, i a més amb un èxit de reproducció bastant important i bastant consolidat. I dic, a més, si us fixeu, aquest animal sol fer el niu a sobre d'aquelles algues plantes que deixàvem a la platja. No? Molt important per a aquest tipus de projectes, sobretot en àmbits urbans, perquè vull dir, quan agafes un sector de bosc, una finca agrària degradada i la repares, com el cas de Manresa, és fàcil d'explicar perquè bueno, al final no afecta ningú, però tu quan agafes un tros de platja i el tanques, que és un lloc amb una intensitat d'ús molt alta i restringeixes l'accés, has d'explicar molt bé i has de fer entendre a la població per què ho fas. I ho fas pel seu bé. Això sona molt il·luminat, però és la realitat. No? Per tant, és molt important. Per nosaltres és un pilar bàsic de tot el projecte, l'educació ambiental. Això tenim gent per les platges explicant-li a tothom, especialment a l'estiu, perquè hem fet el que hem fet, que precisament fem aquestes coses perquè ells puguin seguir venint a la platja. No? Com a última cosa, estem al començament. Veieu, aquí hi ha una zona del pla de, un àmbit urbà de la pla de gestió on plantegem desmantellar tot aquest tros de passeig marítim. Per què? Perquè és un lloc que aquí ja no és real, aquí ja no hi ha platja, i bàsicament aquí hem ocupat la platja amb una plaça. No? Llavors hem arribat a la conclusió que o platja o plaça. No? Per tant, seguim en aquest aspecte i això també és difícil d'explicar. De dir, bueno, ara agafen un tros de passeig i el trauré. Però és una feina d'anar fent. Una altra cosa molt important i l'última. És molt important el context polític. Perquè al final... Això ha passat en algun municipi. En el cas de Calafell, el pla de gestió es va aprovar per unanimitat, tot i que ara bueno, arriba les eleccions i un diu que no està d'acord, però bueno. Però en altres llocs han sigut debats polítics i no tècnics. No? Llavors, quan això, inclús hi ha hagut mocions de censura on han fet fora un govern per fer naturalitzacions. Això és molt important que es treballi amb la honestitat, dels altres partits polítics i que sigui una estratègia de poble, no sigui una alcaldada, una regidorada, etc. No? És molt important perquè pel futur del propi projecte, perquè són futurs a llarg termini, no són projectes de 4 anys. D'acord? Bueno, bàsicament aquí ho tenim i si teniu alguna pregunta, doncs... Ara és el torn de l'Eugènia, l'última ponent de ben petita havia admirat el paisatge amb devoció, inspirada pel seu pare. Havia conegut jardins i històrics no? d'aquí i d'allà i ara el corrent doncs, l'ha portat a fixar-se en els rius i en els seus paisatges, que també són molt bonics. Treballes implementant tasques per recuperar aquestes lleres perquè altres nenes petites també s'hi puguin inspirar. Des de la riba del Gállego a Zuera fins al Llobregat, l'Eugènia treballa per recuperar tots aquests paisatges que facin, sobretot, gaudir a les persones. Saludem a l'Eugènia Vidal, cap de l'Oficina de Planificació d'Espais del Servei d'Infraestructura Verda de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Endavant. Bé, moltes gràcies per convidar-nos.
L'experiència que voldríem compartir avui és el sistema de canals amb aigua regenerada del meandre de Sant Joan d'Espí, en el riu Llobregat. Creiem que és un bon exemple que il·lustra alguns dels aprenentatges i lliçons que hem après en el llarg procés de recuperació ambiental, social i paisatgística del riu. Com gairebé tots sabem, no? El riu Llobregat, i especialment en el tram metropolità, és un riu altament humanitzat, que no obstant també és un eix vertebrador de la infraestructura verda metropolitana. Així tenim un àmbit fluvial que coincideix amb un gran corredor d'infraestructures i serveis, fet que ha provocat una important artificialització de l'àmbit i una reducció de l'espai fluvial, però al mateix temps tenim un àmbit, un espai fluvial que encara té un gran potencial en relació a la connectivitat ecològica i social, en relació a la biodiversitat, en relació a la provisió de serveis ecosistèmics. I és en aquest marc en el qual l'àrea metropolitana, naturalment amb d'altres administracions i agents del territori, que ha estat treballant durant anys per aquesta recuperació de l'espai del riu, buscant aquest equilibri difícil, no?, entre els valors més socials i els valors ambientals. Actualment estem contribuint en un projecte europeu que es diu Life Urban Greening Plans, que s'acaba ara a l'abril del 2023, i gràcies a aquest projecte hem estat estudiant els beneficis de les solucions basades en la natura que trobem en moltes de les accions i els projectes que conformen aquestes diferents tongades d'inversió en el riu. I el meandre és una de les solucions estudiades en aquesta acció. Aquí tenim una planta del que seria el tram metropolità del riu Llobregat i les solucions que hem pogut identificar en aquests projectes, que en el seu moment tampoc no es plantejaven les solucions basades en la natura d'una forma explícita, sinó que ha sigut aquesta mirada posterior que ens ha permet detectar, no?, que ja hi havia com aquesta preocupació i aquest interès d'anar en aquesta direcció. El que es pretén amb l'estudi bàsicament és millorar les solucions implementades i ampliar el repertori de cara a futur. Vam identificar 16 solucions que pertanyen a 8 projectes diferents i 3 accions, i les vam agrupar en 4 paquets, el més important dels quals seria el tema de la millora de la gestió de l'aigua, com és el cas del sistema de canals amb aigua regenerada del meandre, i després també moltes intervencions associades a l'acondicionament de camins, que es plantejaven l'aprofitament de l'aigua superficial per reconduir-la cap a la vegetació, cap a les noves plantacions, perquè un dels grans reptes que tenim en l'entorn del riu, a banda de l'artificialització, és la disponibilitat d'aigua. El projecte del meandre forma part de les inversions que van tenir lloc entre el 2007 i el 2011. Es correspon en el projecte més macro, que en dèiem de recuperació del tram 2, que comprèn els municipis de Sant Boi, El Prat, Sant Joan d'Espí, Cornellà i l'Hospitalet. El que es pretenia en aquest àmbit i en d'altres era sobretot iniciar un procés de recuperació i fomentar certes dinàmiques naturals en un àmbit que ja hem vist que està molt condicionat per les infraestructures, els serveis i també per la concentració d'usos residuals. El projecte inicial és del 2007, l'obra es va finalitzar el 2011
i és un projecte del despatx d'arquitectes Batlle i Roig, que van tenir l'encert d'identificar un desguàs de l'aigua regenerada que provenia de la planta del Prat, que estava situat just a sota de la potabilitzadora de Sant Joan d'Espí. Llavors, a partir d'aquest punt, dissenyen un sistema de canals que condueix l'aigua regenerada cap a l'interior del meandre per gravetat, i a més aquests canals incorporen també una microtopografia que genera unes terrasses o bassetes que ajuden a retenir i entretenir l'aigua encara més. A banda dels canals, com podem veure a la imatge, doncs també hi havia un esquema de vegetació associat que creava una gradació a partir d'arbrat, arbustiva i vegetació de llera, i que es disposava segons, bueno, que s'adequava, no, a les possibilitats d'inundació de la plana del meandre i a la forma dels canals. Malauradament, el sistema doncs va estar en funcionament un temps, però l'aportació d'aigua regenerada es va aturar. No va ser fins al 2019 que vam tornar a tenir aquesta aportació d'aigua de forma contínua. I es va creure convenient des de l'equip de manteniment de rius recuperar el sistema de canals que s'havia perdut. Llavors va caldre fer una neteja, va caldre reperfilar alguns dels canals, etc. Aquest és l'estat actual. O sigui, l'evolució de l'actuació va ser relativament bona, però a partir de la reactivació del sistema de canals ha estat espectacular. Ara tenim un espai on s'alternen els espais d'ombra amb els prats assolellats, amb petites bassetes a diferents nivells, que crea això, un ambient molt, molt agradable. Llavors, pel que fa als beneficis, tindríem sobretot una millora de la qualitat paisatgística i ambiental que va més enllà del propi àmbit d'actuació. També podem citar doncs, una millora de la biodiversitat, una certa biodepuració i biofiltratge de l'aigua abans de retornar al riu, una millora de la infiltració en un punt que és estratègic per la recàrrega de l'aqüífer, i també un augment del nombre de visites, o sigui, també des del punt de vista social. No obstant, ens costa una mica com llistar els beneficis, perquè tenim algunes dificultats que les hem volgut portar a la conversa d'avui, no? Una d'elles és la dificultat de quantificar alguns dels beneficis, sobretot per la manca d'informació prèvia i posterior. I això és una de les grans conclusions de l'estudi. D'altra banda, costa també desgranar el que són els beneficis propis de l'actuació d'altres factors externs. Per exemple, hi ha un augment del nombre de visites, és cert, tenim un ecocomptador al costat, però és que també hi ha hagut un augment del nombre de visites en molts altres ecocomptadors degut a l'efecte postconfinament, no? I aquesta necessitat de la ciutadania d'apropar-se a la natura i als espais oberts. I d'altra banda també la dificultat com de valorar els beneficis de forma aïllada, perquè hi ha moltes interrelacions entre ells i es creen sinergies. I llavors voldríem aportar dos aprenentatges o dos lliçons que nosaltres creiem interessants. Una és una aproximació al projecte des d'un coneixement profund del lloc, com és la capacitat d'identificar, no, aquest punt d'aigua
i d'organitzar la millora paisatgística de la plana del Meandre a partir d'aquesta oportunitat. Això té els seus riscs. També hi ha una certa actitud de prova i error, d'experimentació, que creiem que és molt adequada en un entorn com el del riu, però que té moltes dificultats en el marc de l'administració. Després també, que crec que els meus companys també ho han plantejat, el tema de la necessitat d'una gestió i un manteniment continu, que no cal que sigui molt intens. De fet, caldria que les solucions estiguessin dissenyades de manera que el requeriment del manteniment fos baix, però no obstant ja cal estar-hi sobre, cal ser proactius, cal estar en el lloc. I aquí, bueno, voldria subratllar la feina feta per la Montse Arbiol, que és enginyera agrònoma, paisatgista i ambientòloga de l'àrea, pel seu encert i esforç en la recuperació i la reactivació del sistema de canals. I per últim, ja per acabar, els reptes futurs serien els reptes del propi àmbit, no? Actualment, doncs, garantir que hi ha aquesta aportació d'aigua, gestionar l'ús social, i també tenim sobre la taula el tema de la pastura controlada de forma coordinada per poder gestionar la vegetació, però potser el més rellevant és, fora de l'àmbit, l'aplicació d'aquest tipus de solucions i la replicabilitat en altres indrets. I aquí un punt que creiem important és adoptar les solucions basades en la natura de forma explícita en les diferents fases del projecte, no? Planificació, disseny, implementació, gestió, manteniment, seguiment i monitoratge. I entendre que és un procés com la recuperació del riu. Gràcies.